Dos atletes del Club d'Atletisme d'Ascó van disputar a Serraïma el Campionat de Catalunya Màster d'Aire Lliure, obtenint molt bons resultats. Aquest diumenge, a la pista d'atletisme de Serraïma, Barcelona, es va fer el Campionat de Catalunya Màster, on van participar els atletes del Club d'Atletisme d'Ascó, Marcelina García i José Gutiérrez. Marcelina García, en la prova de 200 metres, va finalitzar primera, després de fer un temps de 31:48. En la prova de 400 metres va pujar també a la part més alta del podi, fent un temps d'1 15:78. I per acabar la seva participació en aquest campionat, en la prova de 800 metres va finalitzar en la primera posició, després de fer un temps de 2 53:51. Amb aquestes primeres posicions es van portar fins a 3 hores cap a casa. En la prova de javelina, José Gutiérrez va participar sol, ja que no hi havia cap atleta més inscrit. Molt bon campionat a Barcelona el que han fet els dos atletes del Club Asconenc.